amb un paquet al dia, en 10 anys, 16.000 euros. D'aquesta manera tan gràfica, el personal del CAP de Cardedeu explica un mes dels perjudicis de fumar. Però no sols es tracta d'un tema econòmic. El més important són els efectes negatius que el tabac té sobre la nostra salut. En tots els casos, el procés per deixar de fumar comença amb la força de voluntat. Nosaltres el que fem és establir una mica veure quin grau de dependència tenen, amb uns testos que seguim, que els fem, i llavors doncs, pactem un dia perquè deixin de fumar i a partir d'aquell dia els anem fent un seguiment. Si cal, els donem una ajuda, una ajuda que pot ser a través dels xiclets o pagats o medicació, si ho necessiten, i com veiem que ja ha passat temps, diríem que al cap d'un any aproximadament que han deixat de fumar és quan diem doncs, que podria ser un exfumador. Aquest any, el Dia Mundial sense Tabac, du el lema Prepara't per l'envasat neutre una important mesura que disminuirà l'atractiu dels paquets de tabac. L'objectiu? donar més eficàcia a les advertències sanitàries. Sembla que donarà uns missatges molt contundents i fins i tot una mica impactants a la vista, sobretot, de què pot produir el tabac en el nostre cos. Vaig veure un que semblava que hi havia uns pulmons molt, molt, molt deteriorats per la, el consum del tabac. Des de l'aparició de la llei del tabac ara fa 10 anys, el nombre de fumadors ha anat disminuint i actualment es situa al voltant del 26% de la població. Tot i així, el tabaquisme continua sent la primera causa de pèrdua de salut i mortalitat prematura i evitable.